Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlarem d'esport i d'història i ho farem en companyia de Jordi Arànega, president del Club Marítim Cubelles. Jordi Arànega, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bé, el 28 de juliol de 1970 es fundava el Club Marítim Cubelles i un any després, el 15 d'agost del 71, s'inauguraven les instal·lacions de la seva seu social. Són dies especials, oi? La veritat és que sí, no? I va ser una pena l'any passat que no vam poder celebrar-ho com calia, però sí, la veritat és que complir 50 anys no es compleix cap entitat, o sigui, totes les entitats, i la veritat és que estem molt contents d'aquesta celebració. Mig segle de vida del Club Marítim Cubelles, com és obvi, tu no havies nascut, i bona part de la Junta tampoc. Poder aquest és un dels grans èxits també del club, no? La seva capacitat de renovació. Sí, la veritat és que a l'última Junta sí que l'hem integrat bastanta gent jove, que crec que és interessant, no? De cara a donar longevitat al club. I la veritat és que molts de nosaltres encara no havíem nascut, però sí que portem molts anys en el club, no? Sent partíceps. La veritat és que la majoria dels que composeu la Junta i sou al club des de... Si em permet l'expressió, l'heu mamat des de ben petits. Sí, gairebé des que vam néixer, no? I per això jo crec que és part important, no? Perquè sí que formar part d'una Junta, d'un club d'aquestes característiques, hi ha una part molt important d'un tema de sentiment, no? De pertinença i de voler que això que ho has dit tu des de petit, que pugui estar pels teus fills, no? I per altres generacions. 50 anys del club, dèiem, quins actes teniu preparats per celebrar aquesta efemèride? La veritat és que amb la situació que vivim no podem fer tots els actes que ens agradaria fer, però com a actes així més importants tenim la presentació de tot aquest recull de fotografies històriques des de la inauguració del club fins als dies d'ara a l'Òpic, d'aquí de Cubelles, on tenim un recull de fotografia, de pòsters, de regates i d'altres, inclús trofejos que teníem, característics, els tenim allà exposats. I, com no, el Campionat d'Espanya, que el Campionat d'Espanya és un dels events més grans que podem fer a nivell de patir a vela, que és l'embarcació més genuïna del nostre club, i estem supercontents i animats d'aquesta celebració. El 78è Campionat Estatal de patir, ara de seguida en parlarem, però aprofundim una miqueta més encara amb aquesta exposició fotogràfica, on fins i tot hi ha imatges del dia de la inauguració, si no m'erro, obra de l'Antoni Pineda, algunes d'aquestes fotografies. Com reaccionen els socis més veterans quan veuen aquestes imatges? Amb molt d'emoció, no? Emoció de viure totes aquestes coses que s'han fet en la nostra entitat. Pels més joves, la veritat és que impacten aquestes fotografies, no? Veure aquesta inauguració, veure que per l'entorn no hi havia res en l'entorn, no? Vull dir, tot el que és ara Cubelles, la majoria no existia, no? I veure la vestimenta, veure el protocol que es seguia d'aquests actes, la veritat és que fa molta gràcia i crec que la gent està molt animada a poder veure i gaudir d'aquestes imatges. Ara apuntaves que aquest any és el 50è aniversari, d'aquí un parell de setmanes mal comptades, de la inauguració de les instal·lacions. L'entitat s'havia format un any abans, no es va poder fer l'any passat per raons òbvies de la pandèmia sanitària, no es va poder dur a terme la celebració que hi havia prevista. De quina altra manera també us ha afectat al Club Marítim Cubelles l'expansió del coronavirus? Com que hi ha una part de restauració, que dona servei als socis i no socis, sí que el tancament de les instal·lacions va ser una mesura obligatòria, però tant l'any passat com aquest any a nivell d'estiu, de casal d'estiu, està funcionant força bé. Jo crec que també una de les apostes que va fer la Junta de portar i de gestionar a nosaltres de manera directa l'escola de vela per tal de donar una escola de qualitat, que els nens estiguessin contents, fent activitats i aprenent, crec que ha funcionat molt bé i estem molt contents d'aquesta rebuda. Jo suposo que la gent
tenia ganes de sortir, té ganes de fer activitats a l'aire lliure i la vela forma part d'aquestes activitats i estem bastant contents de la rebuda que hem tingut per part del casal d'estiu. Doncs bona acceptació pel que fa a la gent que en fa ús de les instal·lacions, que fa aquests cursets, aquests casals, i l'exposició fotogràfica amb pòsters i altres records d'aquests 50 anys que es pot veure a la sala d'exposicions del Centre Social Joan Roig i Piera de Cubelles, l'OPIC, com comentaves anteriorment, fins durant tot el mes, fins al 30 de juliol, 31 de juliol, que es pot veure, es pot gaudir d'aquesta mostra fotogràfica d'aquests 50 anys. I l'altre gran esdeveniment d'aquest estiu, de fet, aquesta mateixa setmana, és la celebració d'aquest 78è Campionat Estatal de Patí que comentàvem. Com estan anant aquests darrers preparatius? Perquè ara tenim un momentet de calma, però hi ha una certa bogeria, controlada, però bogeria al final, al cap i a la fi. Sí, la veritat és que un campionat d'aquesta envergadura porta molta feina que no es veu. Portem treballant amb això ja molts mesos. Aquestes últimes setmanes sí que ha sigut accelerar tot el procés, però estem molt il·lusionats. Al principi fèiem una previsió de 50-60 embarcacions i en portem 75. S'ha superat ja, sí. Sí. És una de les edicions més nombroses a tot Espanya dels campionats que s'ha fet, tenint en compte la situació que vivim, de pandèmia i de més. I estem molt contents, hem fet una labor suposo que històricament que ja havíem fet altres campionats havíem fet les coses ben fetes, això també es tradueix a aquesta acceptació i aquesta rebuda per part dels regatistes, però molt contents, la veritat. Aquí tindrem un show que crec que no només nosaltres, la gent de l'entorn també gaudirà visualment, tenir 75 embarcacions sortint i veient tot el que passa a mar, és una cosa bastant maca de viure. A banda de situar també el nom de Cubelles en la primera línia del món de la vela, sens dubte. Sí, nosaltres portem ja molts anys donant voltes i portant el nom de Cubelles. També a l'OPIC es pot veure un llistat dels galardonats en tema de premis i a més. Hem tingut bastanta gent molt potent sortint de la nostra escola i sí, el nom de Cubelles sempre el portem allà on anem. Per cert, parlàvem d'uns 75 inscrits ara mateix, uns dies abans de celebrar-se aquest campionat. També molts de fora, de catalans. Sí, la veritat és, no tants com poder amb les altres edicions. No és tan fàcil. Però sí, ve gent d'Andalusia i gent de València. Vull dir que és on hi ha més flota. Vull dir, les flotes estan concentrades principalment aquí a Catalunya, però a Andalusia hi ha bastanta afició i a València també hi ha un reguitzell d'embarcacions i la veritat és que han vingut dels dos emplaçaments, vull dir, tenim gent de fora que també venen amb moltes ganes de disfrutar i gaudir de les nostres aigües. Si no anem errats, aquest serà el tercer campionat d'aquestes característiques que organitza al llarg de la seva història el Club Marítim Cubelles. Què és el més difícil de dur a terme un certamen com aquest? Bàsicament nosaltres ens preocupem molt que tot el tema de mar estigui cobert de les millors maneres. Evidentment, al final, un regatista el que vol és que a mar es cobreixi molt bé tot el tema de camp de regates, els canvis que ja puguin haver de recorregut, el tema de jurat, on en un acte com aquest a nivell nacional ve gent, tant a nivell de jurat té que venir gent de fora, vull dir, perquè sigui oficialment acceptable. I el tema d'organització de mar ha de ser un fonament importantíssim. Després, clar, volem donar el màxim de cobertura al terra, que la gent pugui accedir. Hem tingut molt suport per part de l'Ajuntament i de les entitats, com la policia i del Departament d'Esports, sens dubte, molt suport, perquè, clar, per tema estem mobilitzant molta gent, són gent que ve de fora, el tema de pàrquing, el tema de remolcs. Hem donat facilitats perquè la gent pugui dormir a prop de la nostra vila i la veritat és que estem molt contents del suport que hem rebut per part de tots els organismes perquè es pugui donar a terme. Estem parlant d'un campionat d'Espanya que mou tot aquest volum de gent. Aquests 75 regatistes mouran una o dues persones més. Estem parlant d'un volum de 200 persones que estaran tots aquests dies gaudint del nostre poble
i bueno, els hem de fer la vida fàcil, no? Això també ajuda molt i la gent es queda amb aquesta idea, no? Que tot sigui correcte a mar és fonamental, però també el suport a terra, no? I centrats en l'aspecte més merament esportiu i es comprant cap a casa, els covellencs tenen opcions deu ser algun podi? Clar, hi ha d'haver molt de nivell. Sí, la veritat és que crec, evidentment, jo crec que podrem tenir algú dintre del top 10 i si hi ha sort, en el top 5, no? Ja no només la quantitat de gent que ve, sinó la qualitat, no? Estem parlant doncs, que estem parlant de 6 o 7 persones que ja han sigut campions d'Espanya, no? Llavors hi haurà bastanta rivalitat, però si tenim sort, entre el top 10 jo crec que tindrem algú i el top 5 també podria ser possible, no? Esperem doncs, que jugar a casa doncs, jugui al nostre favor i que doncs, es pugui fer. No? Sens dubte seria una gran notícia. Anant més enllà doncs, d'aquest campionat, aquesta junta doncs, que ara mateix encapçala el Club Marítim Cubelles, fa un parell d'anys, més o menys, que està... 3 anys ja. 3 anys que està en marxa. Quins altres reptes afronta bueno, jo crec que són molts, no? La veritat és que estic molt content d'aquests 3 anys que hem estat dintre de la Junta, de tota la feina que estem fent. Crec que és important doncs, que la massa social, la gent que estigui a mar i que no sigui a mar, doncs gaudeixi del nostre emplaçament. Jo crec que som uns privilegiats, no només els del club, sinó la gent de Cubelles, de poder tenir unes instal·lacions d'això i poder gaudir, no? Poder gaudir de la restauració amb aquest entorn que estem. Jo crec que som uns privilegiats i hem de potenciar-ho més, no? I crec que doncs, això, a fer l'accés a mar, no? per tots els cubellencs, que sigui la porta doncs, a gaudir del mar, a poder llogar un paddle surf, un caiac, això ha de ser, doncs, hem d'incentivar-ho més i donar-ho a conèixer per tal doncs, que la gent pugui gaudir del mar, que al final és el nostre sentiment i el que nosaltres doncs, disfrutem i per això doncs, promovem l'entitat. No? I s'ha trencat ja definitivament aquella imatge que no es projectava del club cap enfora, sinó que poder era més de fora cap al club, de ser una entitat elitista. Sí, bueno, jo crec que això ha sigut sempre doncs, una mica la nostra obsessió, no? De dir, escolta'm, clar, veus les fotografies de la inauguració, no? I dius, ostres, és que això semblava una cosa molt sèria, no? Vull dir, en aquella època semblava això un clan, no? Vull dir, evidentment, nosaltres som una entitat que volem, doncs, el que et comentava abans, no? Fer que la gent doncs, accedeixi a nosaltres amb facilitat, vull dir, no volem allò d'exclusiu a socios, vull dir, això ja ho hem trencat, per sort, i cada vegada doncs, crec que més i més doncs, la gent ens coneix i veu que aquí està al seu lloc per poder doncs, gaudir de tots els serveis que estem donant, no? I crec que això és fonamental. Sempre doncs, intento doncs, parlar molt més amb la gent del poble, no? I dir, escolta'm, no? Però sempre, jo crec que no és un tema del club, no és un tema del mateix poble, no? Que a vegades li costa doncs, baixar a platja, no? Però vull dir que aquí jo sempre els dic, doncs aquí tenen el seu lloc i nosaltres estem doncs, perquè puguin gaudir de les nostres instal·lacions i puguin, doncs això, no? Sobretot, tenir aquest accés a mar, que crec que és molt interessant. L'obertura, per cert, del restaurant al públic en general també ha contribuït a aquest canvi de visió, de paradigma, a banda de ser un èxit, perquè acostuma a estar bastant ple habitualment. Sens dubte, jo crec que, evidentment, si tu vols tenir un bon servei de restauració, no podia ser únicament pels socis. Això era un tabú que poder amb socis històrics s'ha pogut trencar, no? I crec que les noves generacions al final obren una miqueta més de mires a la gent i dius, escolta, més que si volem un bon servei, aquest bon servei no pot ser només únic per la massa social que té els socis, ha de ser per més, no? I això fa que, primera, que el mateix soci pugui tenir un bon servei i accés a aquesta restauració que està molt bé, però també que l'entrada de gent de fora gaudeix de les instal·lacions i veu que aquí no hi ha res raro, vull dir que som gent normal, que l'únic que tenim és una passió pel mar i que la gent pot gaudir de les instal·lacions sense cap tipus de problema. Acabem. Carlos de la Fuente, Lluís Gai, Teri Vidal, els germans Ubach i Jaume Roset són noms que han fet història en el Club Marítim Cubelles.
agafa una mica de vertigen quan se situa al costat de totes aquestes figures, doncs, quan fa el pas i lidera, presideix aquesta entitat? Bueno, per mi és un honor. I vull dir, jo me'n recordo perfectament del Carlos de la Fuente, me'n recordo perfectament... És la gran ànima fundacional del club. Veure amb la bicicleta, que ell venia de casa seva sempre amb la bicicleta, un senyor de cap a peus. Per mi és un honor poder continuar amb aquesta saga, no? I intento, doncs, per això fer el màxim de mi per tal que aquesta entitat perduri en els anys i sobretot veient les noves generacions, veient els meus fills a dir, hosti, que els meus fills puguin gaudir del que jo vaig gaudir en aquest club, que va ser molt, no? I la veritat és que és un orgull per mi, molta feina, que no es veu, no? Molta feina, molta paciència, no? Perquè evidentment quan lideres una entitat amb molts socis, cadascú té les seves coses i demés, has de tenir molta paciència i bueno, un honor. Sens dubte. Doncs segur que amb aquesta empenta, amb aquesta il·lusió, amb aquesta energia, es podrà presumir també en un futur del mandat de la Junta Directiva encapçalada pel Jordi Aranegà. Recordem-ho abans d'acabar, qui vulgui gaudir d'aquesta mostra fotogràfica, de pòsters, que sàpiga que té tot el que queda de més, des del 15 fins al 31, a la sala d'exposicions del Centre Social Joan Roig i Piera, i aquest cap de setmana a gaudir del 78è Campionat d'Espanya de Patí. Moltíssimes gràcies, felicitacions, perquè segur que serà un èxit per endavant. I bé, estarem molt pendents, a veure si algun cuvellenc podem situar-lo en aquest top 5, que seria una magnífica notícia. Aviam si podem donar la sorpresa, que serà bona per tots. I tant que sí. Moltíssimes gràcies, Jordi Aranegà, president del Club Marítim Cubelles. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Com sempre, tornarem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.